Com un ratolinet, estava fumant amb el tet, fumant amb el tet. Namasté, aquí no ens agrada el te, ens agrada mirar les anaies al tren. Ui, estàs una mica mal, fes mirar perquè no saps ni el que fer. Ei, què excusa fer? Quina excusa fiques? Quina excusa tens? Jo estic amb els meus companys, estic tot content, en veritat estic aquí sol, amb els meus amics Alan i el meu amic Gaspar. Són imaginaris, com a la Casam, però què m'estàs contant? T'arranco del pit al cor, com Trafalgar. T'has quedat d'escoltar-me, no del trip. Estem fent aquesta merda cabrón, això sí que és un travel, no com el que fa Luisito. Estem fent aquesta americanada, tu com a Kevin, amb la caseta, amb el xarop. Jo estic al xalet o al xalac, bevent alcohol, xoc del Marroc. Me la suda tot i fumem fins al cartró. Mira, tinc una fruta del diable, no és que sigui ric, és que sé estalviar-la. Ah, sí, en temporades que no estic enganxat a la pala. Foli, noi, estem fent foc, oh shit, company, oh shit, el meu outfit me la suda, m'ha costat 11 euros. Tu diries que és basura perquè no és Gucci, a mi me la suda, jo dic basura Gucci perquè és capitalista. Fill de xusta. Jo no compro revistes, estan extinguides. Antes, quan era petit, me les comprava pel regal, no per res més. Mira pels dibuixos i em quedava el pòster. Els companys pintant el Posca, digue-li un am. Estem fent aquesta merda cabron, no fa un any. Potser fa 10 o més, potser 11. Estem fent aquesta merda, hem rodat com fa 11 per tot el món ja, Però en veritat no he sortit d'Espanya, però he voltat per internet, Oh, què? Escoltant Richard Mangosta, Papito Bazuquero. Me la suda tot, jo sí que vengo del guero.